Em dic Jordi Blanc, amb el meu germà, el Joan Albert, tenim una explotació agrària a Altafulla des de tota la vida. Ens dediquem principalment al cultiu dels diferents conreus d'horta, tant en hivernacle com a aire lliure, i un dels cultius importants de la nostra explotació és el conreu del calçot. El cultiu del calçot és molt estacional a l'hora del collir i el consum, però preparar una campanya de calçot anem a dir que cronològicament és un any, perquè el mes de novembre, el viverista planta la llavor d'un cebollí. Aquest els pagesos el trasplantem al mes de gener-febrer, es desenvolupa en tota la primavera i llavors a principi d'estiu s'arrenca perquè aquesta ceba ja s'ha assecat. Quan és la segona quinzena d'agost o entre segona quinzena d'agost i primera de setembre, aquestes cebes seques es tornen a trasplantar al camp definitiu on es faran els calçots, que llavors amb els diferents treballs de recalçar, que aquí ve el nom de calçot, perquè es recalcen de terra i es tapen, que vol dir que tot el que està enterrat és el que queda blanc, no? I llavors, aquest és un procés llarg i laboriós, que et treus el rendiment quan pràcticament ha passat un any, no? La nostra explotació ha anat pujant amb els anys, ara ja estem bastant estancats i ja segurament nosaltres no en farem més, però estem al voltant del millor de calçots de la producció de la nostra explotació. La dedicació que necessita per treure un calçot de qualitat, nosaltres amb aquesta producció i amb aquesta superfície nosaltres podem donar la qualitat que nosaltres volem. Potser si féssim més, potser també ho trauríem, però també tindríem que posar més personal, potser deixar una altra cosa. Jo crec que això és una manera que nosaltres controlem el que nosaltres produïm i li tanquem tot el cercle i sabem que el que oferim és un bon producte. Per això tampoc en volem fer més, I també es va adherir el que és la venda de proximitat, circuit curt. O sigui, representa que nosaltres tenim una botiga que allà venem el producte de proximitat i nosaltres producte de venda directa, no? Aquesta botiga la tenim a Altafulla des de fa 19 anys, venem producte nostre, dels companys pagesos del voltant, que conreen coses que nosaltres no conreem, i ens anem defensant. Des de fa uns 3 anys, buscant maneres de diversificar el negoci, hem començat a vendre els calçots ja cuits. I els portem a la botiga els caps de setmana per encàrrec i amb facilitat, i ja dic, diversificar una miqueta el negoci, amb facilitat les ganes de fer calçots a la gent, facilitant-se una mica el treball més engorrós que és el coure calçots. Des dels orígens de l'IGP Calçot de Valls, nosaltres en vam formar part, vam ser fundadors de l'IGP Calçot de Valls, i ara en aquest moment em toca ser el president de l'IGP. Anem darrere, perseguim una qualitat amb el conreu i sobretot a l'hora de vendre el calçot. I els nostres mercats principals estan entre la zona de Barcelona, ara hem començat a Corte Inglés Barcelona, i ens anem defensant amb molta lluita. L'IGP Calçot de Valls, degut a una necessitat que es va trobar els productors de calçots, de que cada vegada la rentabilitat de les cebes minvava, es van posar en contacte amb la gent de la Fundació Miquel Agustí, que van fer un estudi, que ara ja portem potser 7 anys, de buscar la millora en qualitat de la ceba tradicional que fèiem els calçots, no? Ara ja hem arribat quasi al final d'aquest estudi. Pràcticament em puc dir que els calçots que es conrearan o es colliran el 2015, jo et diré que, si no et dic el 100%, el 80% o 85% dels calçots ja estaran fets amb aquestes dues varietats, que són la Roqueta, la vam batejar com a Roqueta, i Montferri. Una és una miqueta que s'adalanta una mica més que l'altra, i hem notat que els calçots o les cebes amb aquestes varietats són molt més productives.